El diumenge 1 d'octubre va ser llarg a tot Catalunya i a Molins de Rei l'activitat començava ben d'hora al dematí. Es podia veure grups de més de 50 persones esperant a l'entrada del seu col·legi electoral, 4 hores abans que obrís, com era el cas de l'Alzina o la Sínia. Fins i tot n'hi havia que ja preparaven l'esmorzar a l'escola al Palau. Sí, anem fent botifarrada. Està bé. No em dic que era una botifarrada. Quina hora hi sou aquí? Digue'm? Des de les 3:30 hi hem tingut d'anar al pati dels gegants a encendre-ho, perquè clar, érem 3 persones i evidentment el Guàrdia Urbana ens ha fet fora d'aquí fent aquí una barbacoa, no? I bueno, després ens hem anat trobant gent i diem, escolta'm, a què veniu vosaltres? Diu, doncs el mateix que vosaltres, a votar. Dic, anem cap allà, que si som 5 ja potser no ens fan fora. Ja és la cinquena que anem traient. I ja, això ja aguantarà pel que aguanti. Ja ho tenim ja quasi. Els votants esperaven pacients a les 9, quan començarien les votacions, però també n'hi havia molts que s'havien passat la nit allà i que ja estaven dins les escoles, esperant constituir les meses electorals, les urnes i les paperetes, tot i que potser algú ho sabia una mica abans. Sembla que la tenim allà, eh? Sí. No ha dit algú? Sí. A les 6, parelles de Mossos es van presentar als col·legis. La gent bloquejava les entrades i els Mossos obrien acte i s'ho miraven des de la llunyania. Finalment, les urnes i les paperetes apareixen, es comencen a constituir les meses amb normalitat i es comença a explicar el procediment de votació del referèndum, amb un cens universal i un sistema telemàtic. De passegades en diferents moments. Per tant, aquí sobretot haurem d'anar apuntant número 1, número 2, número pis, fixeu-vos. Només el DNI. Lletja en A fora, la gent espera pacientment. Comencen a obrir els col·legis i entren els primers votants, la majoria gent gran. Sí que hi és, sí. La mateixa? Jo he votat fa 2 mesos. Molt bé. Vale, adeu, que tingueu bon dia. Ja anirem. Però tan sols uns minuts més tard, el sistema telemàtic comença a fallar. Passa amb els vots, que li donem a enviar i no respon. Que no ens les prenguin. Això, ja. Està tot col·lapsat. Està marcat i tot. Gràcies. La votació s'atura i les cues cada vegada es fan més llargues. No sortiràs al final? La de la seta, A molts col·legis es decideix fer el cens manualment i anar-lo passant al cens universal quan torni a funcionar. Segueixen les cues, però a poc la gent va votant. Roig Domènech. A la 1 del migdia, els Mossos van clausurar un dels col·legis, l'Estel, però van aconseguir portar les urnes fins a l'Alzina. La majoria dels vilatans ja havia votat durant el matí i a la tarda es van dedicar a protegir els col·legis. A Molins de Rei es van registrar un total de 10.250 vots i es va imposar el sí amb un 88,9%, envers el no, que va obtenir un 8,33%. Hi va haver 198 vots en blanc i 86 nuls. SR 46 464
Molt bé, enhorabona. Cap a les 7 del vespre hi va haver més presència dels Mossos d'Esquadra als col·legis del Pont de la Cadena i al centre comunitari del barri. El mateix procediment del matí, com que hi havia molta gent, van aixecar acte i van marxar entre algun aplaudiment. Al vespre, els col·legis electorals van tancar per fer el recompte, però amb centenars de persones a l'exterior protegint els 8 centres de votació de la vila perquè les urnes no fossin requisades. Hem votat. Vam dir que votaríem i hem votat. Què dius? 4, 7. 4, 7, 3, 24. 3, 24, 4, 5, 2, 7. Sí. Aquesta és la noia que està esperant aquí fotògrafs. Ells ho han tingut ben muntat, però el poble... Quan va acabar el recompte als col·legis del Pont de la Cadena, es van envoltar les persones que portaven els vots i els resultats fins a l'Ajuntament. Allà es van comptar definitivament i es va celebrar el resultat entre una pluja de paperetes i d'aplaudiments. El no és del 8,3% i el del 88,8%.